Cada vegada hi ha més visibilitat i menys por de parlar de salut mental. I és normal, els trastorns psicològics són una cosa tan real i comuna com les malalties físiques. Per això, molts dels nostres escriptors i escriptores han creat personatges meravellosos amb problemes de salut mental i històries que ens podrien succeir a qualsevol de nosaltres, dels quals podem aprendre i créixer. L'autoestima i la resiliència són dues característiques essencials per al benestar emocional i la salut mental. L'autoestima es refereix a la valoració i l'acceptació positiva d'un mateix, mentre que la resiliència és la capacitat per a enfrontar i superar les adversitats. Autoestima i resiliència són dues de les paraules que millor defineixen els personatges de l'univers literari de Raquel Ricart. Raquel Ricart és una escriptora que ha conreat diversos gèneres literaris, sempre en valencià. Ha publicat textos dramàtics, novel·les d'adults, novel·les juvenils i alguns relats, entre altres. Un gust tindre't ací, Raquel, benvinguda. Moltes gràcies, encantada. Raquel, parlem primer d'autoestima i ho fem amb el vestit més bonic. Es tracta d'un dels 11 llibres que va editar la Fundació Bromera amb motiu de la campanya Llegir en valencià per a estimar-nos. En aquest contes la història de dues dones que es retroben després de molts anys i que han tingut vides molt diferents. Com es van conèixer Guillermina i Mariu? Bé, Guillermina i Mariu es coneixen en el poble. Mariu és actriu d'una companyia teatral de gent aficionada i Guillermina li agrada molt cosir i s'ofereix de voluntària per fer-los els vestits als actors i a les actrius de la companyia teatral i és així on comença la seva relació. I al principi no tenen una relació molt ferma, però això en els anys després sí que canvia, no? Realment la relació ve a partir de que Guillermina li cus un vestit a Mariu, el vestit més bonic, que és el títol del llibre, i diríem que a través d'aixòs punys cosits van cosint-se les seues vides d'una manera molt curiosa. Efectivament. Guillermina, per exemple, ha viscut sempre a l'ombra del seu home i ara que aquest ja no està, comença a escriure la seva pròpia història. Quines són les seues aspiracions? Bé, la veritat és que les aspiracions de Guillermina varien al llarg de la trajectòria de la seva vida, com és normal per a tots. I una de les aspiracions que ella tenia quan es casa, quan té una filla, és que la seva filla trobarà un què en la vida, una vocació, un sentit. I això passa. Per tant, ella s'ha fet ja més gran i van canviant, vull dir, això ja està aconseguit, i fins i tot en el desenvolupament del relat, o sigui, a mesura que llegim la història, també vegem una evolució del personatge, i de fet, al final també ha canviat un poc les seues aspiracions i aspira a fer allò que decidisca ella que vol fer. Exacte, a menjar-se el món, clar que sí, després de tants anys. I Mariu, al contrari, és una actriu molt coneguda arreu del món que des de jove ho deixa tot per a complir el seu somni. Com ha sigut la seva vida? Bé, la seva vida ha sigut exitosa en la seva part laboral, vull dir, és una actriu que ha triomfat, que ha fet pel·lícules, que ha fet teatre, que ha viatjat arreu del món, però que, per contra, ha tingut una vida personal més mancada, perquè quan s'ha enamorat ningú l'ha volgut seguir. Tots els homes que ha trobat han volgut que abandonara la seva carrera per estar amb ells, i ella el primer que tenia era amor a la seva professió. Per tant, té una vida molt rica, però diríem que també mancada de coses que hauria volgut viure. Exacte, de vegades el sacrifici de centrar-te molt en la faena et deixa que per a la vida personal no et quede temps. Sí, sobretot en l'època de la qual es parla, més encara perquè hi havia menys costum d'acceptar que una dona tinguera la seva pròpia carrera professional. Vull dir que no crec que fora incompatible necessàriament, però ningú sabia compartir la vida amb ella. Efectivament. A la col·lecció Llegir en valencià per estimar-nos, com estàvem comentant, cada llibre tracta una temàtica relacionada amb la salut mental i en el teu cas és l'autoestima. Com apareix aquesta reflectida a l'obra? Bé, jo crec que apareix en diversos nivells i en diversos personatges i de diferents maneres. D'una banda tenim a
a Mariu, que és una dona que tenia molt clar el que volia fer i ha aconseguit fer això, no? Vull dir que tenia un plantejament clar, se li dona l'oportunitat de treballar professionalment i és el que fa, no? Guillermina va trobant això, allò que a ella li agrada escosir, i és algo que fa amb molt d'amor. I crec que un dels moments, o que almenys m'agrada a mi, i que pense que és on Guillermina aprèn també a estimar-se, és quan confessa a la seva filla algunes de les coses de les quals s'avergonyeix, no? Perquè jo crec que n'hi ha certa idea sobre l'autoestima que ens du a pensar que un la té o una la té si està empoderada o si està molt segura de les coses o si sap molt bé què vol fer. I jo crec que també, que bàsicament està en acceptar-se, en equivocar-se i acceptar-se amb aquestes equivocacions, en les febleses, en les vulnerabilitats que tots tenim, perquè som vulnerables. I pense que aquest és un camí important perquè ella li explica una història que va viure i en la qual considera, passat el temps, que no va actuar com ho hauria d'haver fet, i d'alguna manera se'n mostra com és, no? I, evidentment, la filla l'entén, ho perdona, i és una manera de trobar-se acceptada conforme és, no? I això, jo crec que l'autoestima va més per ahí, no? Totalment, l'autoestima és això, acceptar-se i estar bé en un mateix. Passem ara a centrar-nos en la teua última novel·la, El dit de Déu, que la tenim ací, que ha estat guardonada amb el Premi de la Crítica. Conta la història de 3 dones que han viscut una sèrie de circumstàncies dramàtiques a les seues vides. Com són aquests personatges? Conta'ns un poc. Bé, són 3 personatges, 3 dones. Una és Nora, una altra és l'escriptora i una altra es diu Jo. Nora és una dona que treballa fent feines i treballa en casa, durant uns anys treballa per a l'escriptora, netejant-li la casa i ordenant-li i tot això. L'escriptora escriu i Jo també escriu. Són 3 personatges que escriuen, les 3, i que realment se van a trobar entrelligades al llarg de la història, perquè n'hi ha un joc que molts han definit com de nines russes, perquè diríem que l'escriptora escriu la història de Nora, Nora escriu la pròpia història, el Jo escriu la història de l'escriptora, que és qui escriu la de Nora, i bé, i darrere de tot n'hi ha... És un joc literari interessant. Sí. I abans de seguir centrant-nos en la novel·la, el títol, que a mi me crea molta curiositat. A què fa referència? Bé, El dit de Déu és un títol que té la intenció d'abraçar tot allò que la novel·la conta. És un títol, un dit de Déu que és polisèmic, que a voltes és un dit que fa callar i que silencia boques, que a voltes assenyala, que a voltes mana, però que a voltes beneeix, que a voltes troba amb altres dits i ajuda a abraçar. Per tant, el dit de Déu ho és tot. I hem de llegir la novel·la per a saber més. Sí, sí. I com hem vist, aquestes 3 persones estan marcades per un passat, per alguna cosa que els ha passat. Creus que som la conseqüència del que vivim? Jo crec que més que la conseqüència del que vivim, som la conseqüència del que pensem sobre allò que vivim, perquè no sempre triem el que vivim, moltíssimes vegades no és una tria almenys conscient, i crec que el que fa diferent les vivències és la manera d'acarar-les, l'actitud front a les coses i la manera de viure-les. Crec que és això més que allò que, evidentment, hi ha coses que ens van a marcar la vida, no és el mateix haver nascut ací que
que néixer a Afganistan o a Palestina o a qualsevol altre lloc, no? Vull dir que, evidentment, el lloc on naixes i les circumstàncies i la classe social a la qual pertanys van a marcar la teua vida, no? Però després és la manera com vius tot allò que crec que te defineix més, no? Efectivament, això és la resiliència, un dels temes dels que parla la novel·la. Eixa tercera veu, que és la teua, la de l'autora de la novel·la, escriu sobre ella mateixa o es mou més en el món de la ficció? Bé, en realitat jo crec que és que ahir el xoc és que, clar, si tu llegeixes, quan tu llegeixes jo, la tendència és a identificar aquest jo amb l'autor o l'autora del llibre, no? Però així el xoc està en que n'hi ha Nora, n'hi ha l'escriptora, n'hi ha jo, i darrere de tots tres personatges hi ha una dona que escriu, que sí que sóc jo, encara que també sóc jo i sóc Nora i sóc l'escriptora, vull dir, perquè quan escrius, has d'entrar, si no entres allò no és versemblant, no? Totalment. De manera que n'hi ha ficció, n'hi ha vivències, però crec fermament que en la ficció hi ha la veritat. Que bonic, s'ha quedat de titular. I vaig a llegir-te una frase que m'ha agradat moltíssim, i és que escrivint crec que no m'amague, crec que no fuig, crec que plante cara a la vida que m'ha tocat viure, i això em fa sentir bé a mi mateixa. A les tres protagonistes els uneix l'amor per l'escriptura i per la lectura, que esdevé un refugi, un bàlsam per a les ferides que tenen. Com poden la lectura i l'escriptura ajudar a millorar la salut mental? De moltíssimes maneres. Jo crec que la lectura és obrir portes, finestres, entrar en altres vides, descobrir maneres d'enfrontar les coses diferent a la teua. I escriure, almenys en el meu cas, és el que diu també aquesta frase, no? És la intenció de no amagar-te, encara que és també un xoc, perquè les paraules sempre t'amaguen i quan escrius ficció, d'alguna manera estàs fingint, però per això dia abans això de la veritat, no? Vull dir, entrant ahí, posant-te i obrint ahí cor i ànima i entranyes, apareix la veritat. I crec que, almenys en el meu cas, a mi els llibres sempre me salven sempre de gairebé tot. Totalment, és una teràpia preciosa, fantàstica per a lo que tu dius. Viure altres mons, inclús l'escriptura per a sanar les ferides, per a contar-te a tu mateixa potser alguna cosa que no t'atreveixes a dir-te en veu alta. Sí, i a més en aquesta novel·la això passa molt, no? O sigui, per exemple, en el cas del personatge de l'escriptora, n'hi ha coses que no se sent capaç de dir i que només pot escriure, no? Però que no se sent capaç de dir en veu alta, no? Efectivament. I d'aixes coses fuig un poc refugiant-se en l'alcohol. Com es tracta el tema de l'alcoholisme a l'obra? Bé, l'alcohol per a aquest personatge ha sigut durant uns anys de la seva vida una via d'escapament i sí que he bussejat molt, he llegit molt sobre escriptores que han begut molt al llarg de la història, perquè és molt curiós trobar que les vides dels escriptors masculins fins i tot s'han fet rutes com els bars de Hemingway, n'hi ha com una cultura així un poc que no seria la paraula dignificar, sinó o glorificar, no sé, com una cosa molt... Com un homenatge. Sí, com un homenatge. Però realment, vull dir, l'alcoholisme, com qualsevol addicció, són vivències molt dures i en el cas de les dones i de les escriptores, n'hi ha molt de beure en silenci i d'amagar-se. O sigui, és menys social i moltes dones que beuen ho fan d'amagar-se, no? Per tant, si se juga amb això, és aquesta via la que jo he volgut un poc explicar, contar i evidentment per a aquest personatge durant un temps això ha sigut la manera d'afrontar els dimonis que porta per dins. Perquè ha tingut una infantesa i una joventut molt complicades, que no contarem, però que ha sigut molt dur per a ella. Sí, sí.
I el càncer també té protagonisme a l'obra. Com d'importants són l'autoestima i la resiliència per a conviure amb una malaltia com el càncer? Bé, la veritat és que jo no seria capaç de dir com se viu això o com s'ha de viure, no? Les persones som un misteri i crec que no n'hi ha receptes, no? Crec que, evidentment, si l'autoestima existeix, tot és més fàcil d'afrontar qualsevol situació, també la d'una malaltia. La resiliència, si no la tens, l'adquiriràs perquè davant d'una malaltia llarga o que requerisca una sèrie de tractaments, en fi, tot el que implica un tema mèdic d'aquestes característiques que, d'alguna manera, durant un temps, configura la teua vida si tens sort d'eixir i de continuar vivint. Per tant, són importants i la literatura crec jo també que és una bona manera d'afrontar tot això. Totalment. De fet, al Dir de Déu reivindiques la literatura escrita per dones, que ja hem comentat alguna coseta. Tenies clar des del principi que volies fer aquesta defensa? Sí, tenia clara aquesta defensa perquè les tres protagonistes escriuen, les tres són dones i busquen en altres dones que han escrit, se busquen a si mateixes. Crec que és una cosa que solem fer, o sigui, quan t'agrada una cosa, busques sobre això, llitges i investigues, etc. I elles escriuen les tres i han begut molt d'altres escriptores. I a banda de tot, evidentment, també hi ha la reivindicació que sempre que tu preguntes a algú que te diga una llista de persones que escriuen i que els agraden, solen eixir molt poques dones i jo volia treure unes quantes i ahí estan. I dis-me'n unes quantes, que tragues. Doncs n'hi ha moltes. Quines apareixen, per exemple? Hi ha Maria Mercè Marçal, hi ha Selma Lagerlöf, hi ha Dolores Medio, hi ha Agatha Christie, hi ha no sé, la de Lucia Berlín, moltíssimes, moltíssimes. Tenim moltes dones que cal visibilitzar. Moltíssimes. Moltíssimes. Molt bé, ja arribem al final, Raquel. La resiliència és una capacitat que comparteixen les tres protagonistes, però també els personatges de les teves novel·les. En qui t'inspires per a crear els personatges? Jo sóc una lladre d'històries com un dels personatges del llibre explica, que ho és. Jo també me sento un poc una lladre d'històries i la veritat és que m'inspire en la gent que conec, o la gent del carrer. Vull dir que la vida està... Tots tenim moltes novel·les dins i te trobes en gent que són novel·les que van caminant per ahí, o que te conten una història. Aquesta novel·la, per exemple, té una història molt potent, que és la d'un llamp que travessa a una criatura des de baix, la fa alçar i no es mor. I això és una història real que me va contar una amiga, li vaig dir això t'ho he de furtar per a la novel·la, perquè mereix un personatge molt potent, perquè la història en si mateixa ja era... Per tant, això, la gent que, no sé, està així, és que la vida està plena de gent meravellosa i resilient i forta. Ens quedem amb això, que és preciós el que acabes de dir. I ens passaríem tota l'estona escoltant-te, però no ens queda temps. Moltíssimes gràcies, Raquel. Ens has fet reflexionar i ens has descobert els teus meravellosos personatges. Continuarem llegint-te. Moltes gràcies a vosaltres. De vegades la vida ens posa a prova. Ens planteja situacions que ens poden portar al límit i fer que ens qüestionem si tenim la força i la voluntat necessàries per continuar endavant. Una malaltia, una ruptura de parella, la mort d'una persona estimada. Aleshores tenim dues opcions, deixar-nos vèncer i sentir que hem fracassat o sobreposar-nos i eixir-ne fortits.